Ja arribem al metro. A Passeig de Gràcia, línia 4. Direcció Trinitat Nova. Tenim aquí un metro, un 2000... No, 2000 o... No, 2100. I en 4 minuts tenim el metro. Toma, és una 9000. Que va amb el torn 404. Ja estem al bus, però quina aventura. Hem sortit del metro Passeig de Gràcia. Just creuant el carrer hi havia una parada de bus. Però el trànsit estava tallat en aquell tros de carrer més amunt per una actuació castellera. Hem baixat una parada avall, però per allà no passava el 7. Hem pujat com 2 parades caminant i just quasi abans d'arribar veiem el bus aquest, el 7, que està parat, però s'ha hagut de parar el semàfor, de manera que arrenquem a córrer, arribem a la parada i, bueno, es queda parat el semàfor i l'agafem. En fi, hem hagut de caminar una bona estona. Portem ja 2 hores 20, amb un retard considerable sobre la planificació. Ja per l'avaria del T5, per això que ens acaba de passar ara, en fi. I bueno, però seguim amb el challenge. Ja estem a la Diagonal. Per aquí en un futur passarà el tramvia, però no encara. Estem amb el bus i ens queda una parada, juraria que és la següent ja, i acaba de marxar un T2. Genial. En fi, què hi farem? Ja hem arribat a Sant Francesc Macià. La pega és que l'X1, el bus aquell ràpid, en dissabtes i diumenges no funciona. Tenim un T3 aquí que surt en 5 minuts, però no. Ens hem d'esperar el T2 que surt en 15. I el T3 no ens serveix, eh? No, hauríem de fer després marxa enrere. Hem agafat el bus 7 aquí, que ens ha deixat aquí, i hem hagut de creuar la plaça i venir fins aquí. Ui! That's our tram. Here it comes. Let's go. Ja sortim de Francesc Macià. Juraria que és la futura estació de Camp... Sí, és la futura estació de Camp Nou de la línia 9. Avinguda de Xile. Que amable el teleindicador diu propera parada, bon viatge. Bé, ja hem baixat de la T2, estem aquí llevant les planes. Anem a fer-nos la foto amb el... I ara hem d'anar a agafar la T5. Aquesta parada és un pèl rara, la veritat.
Que et va cap a Francesc Macià, per això puja tanta gent. Sí, gràcies, megafonia. Aquest és el nostre tram de la victòria, que ens portarà directes a la meta. Has acabat ja? Tres hores, 47 minuts i 21 segons.